I aquest amic teu? El Pep. Això, Pep. És guapo? Guapo sí, però impuntual. És guapo i molt bon tio, ja ho veuràs. T'agradarà. Víctor, va, no l'atabalis. Això no és cap cita cegues, eh? Només hem quedat per sopar. No, no, si jo preguntava per curiositat, que jo passo de tios. Ben fet. Ah, ben fet. Sí, la Dani m'acaba de deixar amb el nòvio. Entenc que vulgui estar tranquil una temporada. El Pere també ho acaba de deixar i potser la millor manera de superar-ho és amb companyia. No, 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 l'Arlet té raó. Ara m'he de gust sortir i conèixer gent, però tornar-me a enrotllar amb algú? No, ja t'ho dic ara. És que el Víctor té una mania per aparellar la gent, com si estar sol fos tan terrible. Això sols està de conya. No has de donar explicacions a ningú. Compara... Pep! Ei. Què tal? Mira, vaig fent. Pep, et presento la Dani. Hola. Encantada. Igualment. Quina colònia. Sí, t'agrada? Molt. Quina és? No ho sé, no ho sé. Me'l vaig comprar ahir i no m'hi vaig fixar. És que la colònia que portava abans me la va regalar la meva nòvia i si me la poso penso en ella i m'agafa mal rotllo. Clar, és que quan et separes tot és una merda. Jo ho passo fatal. Tu? Sí, sí, a mi tot em recorda a ella. I això que he pintat l'habitació d'un altre color, he canviat els mobles de lloc... Jo no sé què més puc fer. Saps quin és el millor remei per refer-se d'un trencament? Quin? Superar-ho amb companyia. És que jo quan et vaig veure allà al mig de tothom fent aquelles abraçades vaig flipar. O sigui que ets actriu. No, no ho intento. Ara, als del taller, volem preparar la segona part de l'obra. Mm. Ah, molt bé. Sí. La primera anava sobre sentiments bàsics, la por, l'alegria i coses d'aquestes. Ara volem anar més enllà. Volem expressar emocions més complexes. Mm. Està molt bé. Dani. Dani, què trobes bé? Què et passa? Ei, que vols un got d'aigua? Dani. Escolta. Fàstic. No, repulsiu. Però ets l'única que s'ha acostat una mica. Vas molt bé. Música? Ai, per què no anem de marxa? Tinc ganes de desfassar-me. Va, sí, fa temps que no sortim. Clar. Arlet, demà hem de matinar. Ai, quina pena. És igual, si aneu-hi vosaltres. Sí? Sí. Va, doncs com a mínim us ajudem a recollir. Sí, home, va, vinga, va, a passar-ho bé. Que vagi bé. Adéu. Doncs adéu. Adéu. Sí. Gràcies pel sopar. Adéu. Home, i tant. De res, vinga. De res. Entre una altra. A reveure. Adéu. Adéu. Ho veus, com ha funcionat? Fan una parella fantàstica. Va, ajuda'm a recollir-ho tot. Sóc un desastre, tu. Un dia em deixaré el cap. Sí, era sota la taula. Gràcies. Si vas deixar les claus, com t'ho vas fer per entrar a casa teva? Ah, no vaig anar a casa meva. Ah. Sí, al final, mira. Tu i el Pep? Sí. Hòstia, Dani, dius que no vols saber ara els tios i t'ho muntes amb el primer que passa. Tia, sembles la meva mare. Perdona, és que crec que et mereixes alguna cosa més que un polvo. Depèn del polvo, no? I què, tornareu a quedar? Suposo. El panorama està fatal. I per una vegada que trobo un tio que és mínimament potable... Tu sabràs, però trobo que no és gaire exigent que diguem. Arlet, tu no ho entens. Tu fa anys que estàs amb el Víctor i us va de puta mare. No saps l'enveja que em fas. Enveja? Sí, collons. Mira't al mirall. Estàs guapíssima. Se't veu que estàs enamorada. Mare meva. Mare meva. M'alegro molt per tu, Pep. D'acord. Parlem, a reveure. A reveure, adéu. La Dani i el Pep no perden el temps. Es veu que ahir a la nit s'ho van passar bomba. El Pep és un impresentable. Però per què, pobre noi? Pobre noi? Ens fa creure que està fatal perquè l'ha deixat la nòvia i li falta temps per lligar-se una altra tia. I què prefereixes, que estigui plorant pels racons? Ah, no, no. A mi m'és igual, eh? Que facin el que vulguin. Si tu ho trobes tan normal... Arlet... Deixa'm. No t'emprenyis. Que no veus que mai t'ho faria, això? No? Si em separés de tu, no ho podria fer amb ningú ni en dos dies, ni en dues setmanes, ni en dues reencarnacions. Víctor, vine a viure amb mi.
Ho dius de debò? Sí. No et deixarem en pau. Jo necessito unes tisores. I un zero. Mare de Déu. A veure, aquesta catifa, què és tot això? Què, Paula? Què et sembla? Doncs em sembla increïble. Sembla un altre apartament. Segur que us ha costat un munt de pasta. De pasta jo en parlo a la feina, eh? Ho hem fet perquè hem volgut, Paula. Us dec un sopar car i de restaurant. Ei, per aquest racó d'aquí tenim una cosa moníssima. Però fins que no arribi la Joana... Li truquem? Potser es pensa que hem quedat d'una altra manera. Espera, ja li truco jo. Què diu? Que ara ve. Potser ha decidit pujar a veure el veí. I no per demanar-li sal. Va, Crut, no siguis malpensada. Malpensada? Sabeu que se li ha insinuat. Però insinuat, insinuat? Sí, sí. Us imagineu la Joana amb el veí? Ella sí, no fa altra cosa.